Hola, què tal? Bon divendres! Per endavant tenim un cap de setmana que ha de ser cada cop més calorós, especialment el diumenge, un ambient ja de ple estiu, i amb pocs núvols en general, no tindrem tempestes. Alguns núvols sí que s'han format les últimes hores, i en zones del Pirineu fins i tot arribaven en forma fantasmagòrica, amb aquestes boires que s'arrapaven a les mateixes vessants. Una fotografia molt maca que ens envia, per exemple, des del Coll de la Creueta, en Carles Pujolà. Aquesta tarda els núvols tornaran a créixer a tot el nord de Catalunya i, per tant, a la nostra comarca també. Seran núvols més gruixuts cap al sud de la Garrotxa, una altra vegada a tota la serralada transversal i totes les valls del sud de la comarca és on el cel estarà una mica més carregat. No s'estanyaria, com a molt, alguna gotellada dispersa ja amb el límit amb la comarca d'Osona, però gran part de la Garrotxa no tindrà pluja aquesta tarda. I sí, un ambient càlid, no pas gaire calorós, tot just per sobre dels 25-26 graus a moltes viles. Pel que fa al dissabte, una jornada més aviat neta, transparent, al matí alguns núvols baixos, algunes boirines fins i tot a les valls, però poca cosa, demà a la tarda gairebé ni això. Per tant, demà moltes més hores de sol que podran fer pujar les temperatures. Pel que fa a les màximes, ja estarem tocant els 30 graus, per exemple, a Olot, a Sant Joan les Fonts, en el cas de Besalú, una màxima de 28 graus a les planes d'Hostoles, per exemple. Les mínimes despertaran fresquetes, això vol dir que demà al matí sí que una rebequeta o un jersei serà necessari. Cap als 14-15 graus a Olot, també a la Vall de Bianya, 15 graus cap a Santa Pau, 17 graus a Besalú. El diumenge, una jornada també neta, força serenada. Alguns núvols a la tarda creixeran amb més força cap a l'Alta Garrotxa. No esperem igualment que hi hagi tempestes i les temperatures pujaran d'una forma molt més decidida, fins als 33-34 graus a la zona baixa del Fluvià o a valls com la de Mieres. I a la resta de la demarcació, un dissabte que es presenta de sol, algunes boires a Osona, nuvolots a la tarda cap al Ripollès sense tempestes, i unes temperatures que comencen a pujar. De fet, diumenge sí que serà un dia força més calorós, especialment al Pla de Girona i cap a l'interior de l'Empordà. I tanta aigua d'enguany que fa que els rius encara tinguin molt de cabal i els pantans a ple rendiment. Estan plens a vessar, com és el cas de Sau, fotografia que ens envia des de Tavèrnoles en Josep Maria Acosta. Aquest cap de setmana, de pluges, poques, de calor, anirà increixent. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana.